S'ha presentat la Iris Night Run, una cursa de 8 quilòmetres que combina l'asfalt dels carrers de Figueres i alguns camins de la perifèria, amb sortida i arribada a la Rambla. El lema és Corre o camina per una bona causa, el càncer de mama, i €1 de cada inscripció es destina al grup Iris. Es farà el dissabte 9 d'agost. Esperem que tingui el mateix èxit que l'any passat, uns 400 participants. 400 i pico, que realment varen més que duplicar els que hi havia hagut en edicions anteriors, que el 2012 em sembla que estàvem als 150, l'any passat va ser 400, i aquest jo n'estic segura que a 400 els farem i potser una mica més. El grup Iris aprofita la cursa per difondre la seva tasca. El dia abans ja seran a la Rambla de 5 a 8 de la tarda per lliurar els dorsals. Com a grup Iris, contribuint doncs, a això, a ajudar en la mesura del possible de donar els dorsals o bé fent una mica de propaganda que sempre és bona del que és el grup, i així d'aquesta manera poder arribar a moltes més dones que probablement encara no sàpiguen que existim. La cursa sortirà a les 10 de la nit. Abans, a les 9, hi haurà una cursa infantil de només 800 metres.